categoria, Com dius, com dius? Que està molt de categoria, sí, Estic sort d'esta orella, Que, tira. que estem de categoria, sí, estem passant home, molt bé. així estem fantàstics, Sí, sí. això és una meravella, home, així estem, bo, en el paraís, En el paraís, terrenal. ja veus, Estem així. estem de categoria. Che, què feu ahí? En el sol que fa? A vostè què li importa? No mos veu que estem prenent el sol, així? És que així mos van dir uns polítics que tenien que portar la mar, així tot hasta trossar, portar la mar des de Cullera, Xúquer amunt, per fer així un mar. Com els polítics tarden molt en fer les coses, nosaltres portem el llibrell i tirem una xorradeta d'aigua i així anem acostumbrant-nos. I quan porten al mar, nosaltres ja tinguem això per davant. S'està de categoria, Però la portaran algun dia? Perquè portar-la des de Cullera així, a mi em pareix molt. Home, clar que la portaran. Nosaltres, de moment, ens apanyem en això. I escolta, de categoria, de És categoria. que se ho cregueu tot. Vos enganyen com els caragols. Home, nosaltres som autònoms, al fill al cap, ja veu. Portem l'aigua, nosaltres,